Thank you.
No, però la idea va partir d'unes persones que... Ells mateixos. Ells mateixos, eh? No, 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 ja tenien com objectiu, que d'alguna manera, amb els excedents que hi hagués a la primària, es hagués anat donant la propietat dels mitjans de producció en els socis. Thank you.
importants de la nostra comunitat ciutadana i també del nostre país.
dels tres fundadors, en Josep Rossi, Josep Rossi Serra i en Pau Pi Escales, que aportaran la idea de la ciutat per dur a terme, sense la qual no existirien. Podem recordar, entre d'altres, en Joan Peiró i Belis, director que fou de la nostra cooperativa, destacat dirigent sindical i que arriba a ser ministre d'Indústria del Govern de la República en el 1937. A altres cooperadors, com en Salvador Cruseny i Rovira, primer gerent que fou d'aquesta empresa i que fou alcalde de Mataró en els difícils anys de 1934 i 1936. Homes que serviren a aquesta societat, als seus conciutadans i al seu país. Per concluir, i no per això menys importants, els companys que es van acompanyar en el decurs d'aquests anys, sobretot fer una especial menció d'aquells que suportaren estoicament els difícils anys de la inundació, sense el valor dels quals avui no podríem parlar de res. Doncs repetim, aquesta és una obra col·lectiva. És molt il·lustratiu el llibre de Margarita Colomer i Rovira, Cooperativisme i moviment obrer, l'exemple de la cooperativa del Vidre de Mataró, 1920-1944, escrit en col·laboració amb el Patronat Municipal de Cultura de Mataró, un exemplar del qual ho lliurem. Podria semblar que el tema és molt limitat, però descobrireu que aquest cas particular té un interès general extraordinari. És aquest un llegat històric que els més joves tenim l'obligació de respectar i admirar, així com la responsabilitat de transmetre als nous socis que es vagin incorporant. Si bé avui és necessari recordar la història de la nostra cooperativa com a testimoni d'agraïment a tots aquells que han fet possible aquesta realitat i aquest aniversari, no menys important resulta assenyalar la projecció present i futura de la nostra entitat. Avui, president, heu inaugurat uns nous equipaments, entre els quals cal destacar fonamentalment un arca de recobre i un fort de fusió contínua de 35 tonelats al dia, el que més gran capacitat instal·là mai en aquesta fàbrica. La principal particularitat d'aquest fort és que ha estat dissenyat, construït i instal·lat per nosaltres mateixos, com un clar exponent d'una certa capacitat d'aprenentatge sobre tecnologies inicialment externes. Aquest fort porta el número 17 i és el 14 de construcció pròpia per als nostres tallers. Aquests equipaments suposen un gran repte per a Cristalleries de Mataró, en un món on la indústria ha perdut el protagonisme d'abans, immersos en una cultura del diner massa fàcil, ens hem plantejat l'objectiu de duplicar la nostra capacitat de producció. Aquesta decisió, llargament reflexionada, suposa una actitud comercial molt més agressiva, on l'exportació directa ha de representar, en un període de 2 anys, més del 50% de la xifra de vendes. I, fonamentalment, ha de permetre'ns poder situar la cooperativa en el dintel de rentabilitat adequada per afrontar el futur des d'una posició més sòlida les properes crisis cícliques que inevitablement es produiran. I tot això ha estat possible tant per intens esforç col·lectiu i solidari com per la sensibilitat dels poders públics envers la nostra entitat. Avui, que es qüestionen no poques vegades els poders públics, hem de fer especial menció al recolzament desinteressat tant de l'Ajuntament com de la Generalitat. De l'Ajuntament, que ens facilita la nova ubicació de Cristalleries de Mataró en aquest polígon industrial, sent la nostra cooperativa la primera indústria que s'instal·la en aquest paratge de Mata Rocafonda. I de la Generalitat, perquè a través dels instruments de promoció industrial com són el CIDEM, el COFCA i l'Institut Català de Finances, que l'any passat ens va prestar 150 milions per al nou fort i aquest any ens han donat un aval també de 175 milions, han possibilitat l'empenta necessària perquè poguessin afrontar aquest repte decisiu de la nostra vida empresarial. Tanmateix, l'actitud de col·laboració tant de la Conselleria de Treball com la d'Indústria amb els honorables consellers senyor Ignasi Ferreras i Antoni Subirà al seu front, com també la del diputat senyor Ramon Camp, s'han constituït en just orientacions, consell i suport en un element bàsic perquè avui puguem tots plegats celebrar aquesta inauguració.
No dubteu, president, de que el dia d'avui serà recordat per tots i cada un dels integrants de la nostra cooperativa pel punt d'inflexió que representa aquesta inauguració i que, en definitiva, ha estat possible mercès a l'esforç mancomunat dels cooperadors i de la col·laboració dels esmentats estaments públics. A tots, moltes gràcies. Senyor president de la cooperativa, autoritats, senyores i senyors, jo deia fa poca estona a la inauguració de l'incineradora aquí a Mataró i també deia fa una mica més d'estona a la cerimònia, diguem-ne, de funerada del túnel de Trompers, que tot el que es faci des del punt de vista, diguem-ne, ecològic, de medi ambient, des del punt de vista d'infraestructures, de comunicacions, tot això és necessari, o absolutament necessari, sense això no anirem enlloc. Però de tota manera, si només féssim això, ni això no podria fer al final, perquè en darrer terme, perquè el país vagi endavant, necessita ser capaç de crear riquesa. Ser capaç de crear riquesa i ser capaç de crear treball, de tots els llocs de treball i riquesa. I com deia vostè, la riquesa real és la que ve de la producció, la que ve de l'agricultura, la que ve de la indústria, la que ve del turisme també, la que consisteix en ser capaç de crear un producte, un bon producte, a un bon preu, ser capaç de vendre aquest producte, ser capaç de cobrar-lo i ser capaç de guanyar diners amb això. I aleshores dedicar, si més no, una part important d'aquests diners a treballar en la pròpia empresa per posar-la al dia i per fer-la anar endavant. Això és el que necessita un país per progressar. I perquè sobre això també després pugui fer tota l'acció cultural i sobretot l'acció de repartiment de la riquesa, de creació d'una ciutat justa, etc. Bé, aquí doncs que anava molt bé avui, que he anat a tallar, inaugurar unes obres d'urbanisme, que he anat després en aquesta foradada del túnel de Porpés, que he anat després a l'Incineradora de Mataró, m'anava molt bé visitar una indústria. És a dir, visitar un lloc on es produeixi riquesa. Però també s'ha donat el cas que aquesta visita s'ha pogut fer no una indústria qualsevol, sinó en el Forn d'Olvida, a les cristalleries de Mataró. Que, com deia també, quan us he dit allà en el discurs de l'incineradora que venia cap aquí, representa la millor tradició del nostre moviment obrer, del moviment obrer de Catalunya i del moviment cooperativista. La millor tradició del que podríem dir la voluntat de tocar la gent en l'assumpció de les pròpies responsabilitats. La millor tradició. I a més, dit amb aquesta millor tradició, té un altre aspecte positiu, i és que ha tingut èxit. Perquè de vegades hi ha la idea de que el moviment cooperatiu produeix massa sovint fracassos. Perquè diem de vegades, vostès saben que hi ha una dita catalana que diu, una dita que no és gens exemplar ni gens positiva, és aquella que diu el que és del comú no és de ningú. I aleshores resulta que de vegades ja ve aquella idea que el moviment cooperativista doncs li ha faltat de vegades aquell rigor que es necessita per tirar endavant les empreses. Nosaltres sabem que això no és veritat, perquè coneixem moltes de cooperatives que han anat bé. Per exemple, a la Cama Agrari, les empreses més grans, o entre les empreses més grans que hi ha a Catalunya, hi tenen cooperatives, tenen una cooperativa de Guissona, que és una gran empresa en el grau agroalimentari. Tenim una cooperativa de Lleida, que se'n diu la Copaga. Per exemple, aquestes dues són empreses més grans que la majoria d'empreses del sector agroalimentari i, a més, més reeixides, amb més èxit, tantes. Perquè, esclar, també passa una cosa, que moltes vegades hi ha societats que no són cooperatives, societats anònimes, corrents, que van malament. N'hi ha moltes, moltíssimes, precisament n'hi ha moltes, no? Però, aleshores, no ens hi fixem tant. Però quan una cooperativa va malament, aleshores això a vegades és subratllat i dir, ja t'ho deia jo. Per tant, és molt important. Primer, poder venir un lloc de producció, de creació de riquesa i de creació de llocs de treball, 250 llocs de treball. Segon, poder venir a un lloc que a més és forma part del món cooperatiu, per la millor nostra tradició cooperativista. I tercera, una obra, una empresa que té èxit. Perquè, esclar, per començar ja és un èxit, haver començat l'any 1929,
i estava present i viva i va estar endavant l'any 1994. Sobretot, si a més es té en compte que aquesta empresa, aquesta cooperativa, ha passat per autèntics tràngols que no han passat altres empreses, tràngols de caràcter polític com a conseqüència de la vida, de circumstàncies polítiques, fins i tot de violència. Tampoc hi ha altres empreses a Catalunya que un dels seus directors li hagi estat afusellat, no per ser director de la cooperativa, però sí perquè eren, evidentment, les seves idees, la seva manera de pensar, que indubtablement doncs, valoren tant com qualsevol altra cosa condemnar injustament. Bé, doncs això és tot un èxit, en tots els sentits. És a dir, molt sovint a Catalunya, això també és una part de l'èxit, quan es vol donar l'exemple d'una cooperativa reeixida i d'una cooperativa que sempre ha defensat uns principis molt sants, en el camp industrial, sobretot, en el camp agrícola se'n poden donar d'altres, ja he dit alguns exemples molt reeixits també, en el camp industrial es dona el que se'n diu normalment el foc del vidre. Ja sé que vostès en diuen cristalleries de Mataró, però molts en diem encara el forn del vidre. Vostès ja saben que la Generalitat això ha vist bé, i no tant, i no únicament, per les coses que ha dit abans molt amablement el director, o el president, sinó doncs, la placa que hi ha allà, que li van voler donar la distinció, el mèrit del treball, o bé, per exemple, perquè hagués estat escollida la seu de la cooperativa, d'aquesta cooperativa, per constituir la Federació de Cooperatives de Catalunya per la Vila d'Anys, com ara ens recordàvem les fotografies que hem vist. Una de les causes, tot això que he dit abans, motiu és una de les causes, he explicat algunes raons per les quals la Generalitat veu molt simpatia aquesta empresa i fa que ho senti especialment a gust avui aquí, però n'hi ha una altra que també he insinuat però que volia subratllar. Sempre diem, un país va endavant per la seva gent, avui necessita una bona acció política i si no té davant davant, una bona orientació econòmica, macroeconòmica, si no la té davant davant, però ell necessita moltes coses, si tenen les infraestructures, si no les tenen endavant. Però si tenen totes aquestes coses i no té gent, i en que valgui, vull dir, no van davant tampoc. Segur que no van davant. I ja diria que posats a fer moltes vegades, sempre que no s'arriben a un grau d'autèntica indigència d'infraestructures, per exemple, és més important fins i tot la gent que no pas les mateixes infraestructures. Que hi ha gent formada, gent capacitada, i això hi hem de contribuir a tots i a les administracions a través de la política d'ensenyament, però a més que hi ha gent responsable, no solament formal, no solament que sàpiga coses, sinó gent responsable. I això moltes vegades les administracions soles sí que no ho podem fer, perquè cal que la societat mateixa, a través de les seves entitats, a través de les seves associacions, a través de les seves cooperatives i tantes altres coses, introdueixin la gent, els hi fiquin dintre, les famílies, per començar, les famílies, l'escola, fiquin dintre de la gent el sentit de la responsabilitat. I jo sé que aquesta escola està, aquesta cooperativa ha estat una escola de responsabilitat. Vostès m'explicaven que aquest forn que hem inaugurat el van fer vostès, i que no sé quina altra màquina ja m'han dit, que han comprat una i en compraran una altra, però que la tercera tenen l'esperança que ja la faran vostès. Que tingui un exemple clar de capacitat. Però encara hi ha una altra cosa més difícil de fer. I és que la gent que treballa aquí, els socis cooperadors d'aquí, doncs entenen que a vegades han de fer sacrificis. I això costa molt més que no pas construir una màquina. És a dir, un mateix autocontrolar-se en bé del conjunt, això sí que costa. És a dir, desmentir allò de que el que no és de ningú, el que és del comú, no és de ningú, desmentir-ho, això sí que costa. Perquè sempre costa un sacrifici personal d'un mateix. I vostès ho fan. I jo, no els hi deia, escolti, aquí hi ha una part de sacrifici personal de la gent que treballa. Naturalment esperem que això pugui ser superat ràpidament, és el nostre desig, senyor president, és el meu desig personal ben fervorós. Ara, de tota manera, també quan això s'hagi superat, haurà quedat una cosa, que és el sentit de la responsabilitat de la gent que ho ha tingut. I nosaltres necessitem, jo deia en el llibre, en el qual ara he estat, deia que els donava les gràcies. Els donava les gràcies perquè són un bon exemple
del que les cooperatives són possibles, per exemple. Però això és un bon exemple d'això. En tant que escola de responsabilització de la gent, i un país que la tingui responsable, ja en pot ser de ric, ja en pot ser, ja pot tenir oportunitats, no farà res. Per tant, moltes gràcies per tot, però molt especialment perquè és un exemple de capacitat d'assumir les pròpies responsabilitats. Moltes gràcies. Thank you.